En l'aspecte cultural, la vall de Ladakh va adoptar l'estil tibetà ja totalment desenvolupat i madur. Malgrat això, no es va sotmetre al creixent poder de l'ordre Galupa i va afavorir més aviat, seguint l'exemple de l'estat independent de Bhutan, la branca Prukpa de l'ordre Kayupa. Les dues ordres tenen avui en dia molts exponents repartits per les terres del Ladakh, visibles tant en els seus temples i monestirs com en les divinitats que hi allotgen. El més important de l'escola Prukpa és probablement el monestir de Hemis, fundat per un rei i residència del lama superior d'aquella escola. La façana d'aquest monestir data del segle XVIII. A l'interior hi trobem la peculiar Roda de la Vida. Dios de la vida y la muerte, que decide al final de tu vida dónde tienes que ir. Si al cielo te viene a buscar y te manda a donde mereces ir. Amb 8 anys, els nens ingressen en un monestir tibetà i cursen estudis fins als 25. Gairebé sempre, el més petit dels germans és el que es fa monjo i es dedica a l'estudi de filosofies budistes. Este momento, este Hemis monasterio, en escuela, pertenece a la escuela de Kagyu, de Dukchen Rinpoche. Y históricamente en Ladakh, este monasterio es considerado que uno de más importantes porque del linaje y sus rituales y sobre todo el patrimonio de este monasterio es tan importante. Y para incluso cuando entramos aquí podemos ver las montañas parecido como Montserrat y hay muchas semejantes, ¿sabes? Y los ermitaños existen aquí también, en Montserrat también antes había ermitaños, sobre todo los catalanes y Ladakh. Aquí tienen muchas semejantes. D'altres símbols, com els 8 emblemes auspicials, tenien per funció difondre la fortuna entre els homes. Mitjançant aquestes representacions, conegudes en tot el món budista, s'ha aconseguit expressar idees complexes d'una forma simplificada. Encara que els temes d'algunes pintures només siguin comprensibles per iniciats, la brillantor i els colors que distingeixen aquest art li confereixen un atractiu universal. Quan el viatger es col·loca al seu davant, té la sensació que viuen. L'art budista tibetà ofereix a l'individu la visió d'un món serè i inquiet, d'una banda de colors vius i d'altra de les profundes obscuritats del subconscient. El monestir de Hemis està situat a uns 43 quilòmetres de Leh. És el més gran de Ladakh i actualment hi viuen uns 500 monjos a banda dels ermitans que hi ha les parets rocalloses que l'envolten.
En aquest punt, es poden admirar enormes extensions de camps de blat que els habitants de la zona seguen tot i que està verd. Petits rucs, carregats amb garberes a l'abast, serveixen per transportar el blat. El blat i l'ordi són dos productes bàsics per als habitants del Ladakh. De fet, de l'ordi molt i torrat se n'extreu una farina anomenada sampa, que barrejada amb aigua es pasta en petites boles i es pren amb el te o la llet quallada. També el fan servir per destilar el chang, una cervesa clara i refrescant. Al monestir de Tingsei hi ha un Buda d'uns 7 metres de llarg. És el Buda del futur, el que ha d'arribar d'aquí a 2.500 anys. Se l'anomena Maitreya. També es poden admirar, en altres estances, Budes amb 3 o 4 caps. Repartits per tot el temple hi ha Budes de protecció. Entre paret i paret hi ha més d'un centenar de representacions de Budes. El de Tingsei recorda una mica el Potala, el palau dels Dalai Lama a Lhasa. La sala, que es troba en el cim més alt, allotja interessants esfinxs de divinitats ferotges. Però per copsar el Tibet, cal entendre la idea del pelegrinatge, un viatge interior, un desig de recerca inesgotable i sense afany de lucre. Tot i no ser la muntanya més alta de l'Himàlaia, el mític Mont Kailas simbolitza l'eix de l'univers. És així que la Kora, pelegrinatge en llengua tibetana, agafa volada per cadascuna de les religions de la zona, fins i tot en les tradicions anteriors al budisme tibetà. Fer la Kora implica per al pelegrí accedir a l'interior d'una geografia molt específica. Per entendre-ho millor, cal considerar aquest i d'altres cims com el centre d'un mandala. En la tradició budista, el mandala equival a una representació geomètrica del cosmos. Així doncs, tenim que la muntanya representa l'univers tridimensional que cal circumvalar. Precisament, la paraula Kora remet a la idea de donar voltes o de girar, mentre que mandala significa el cercle. És a dir,
el cercle que dibuixarem en caminar al voltant de la muntanya. El mandala s'utilitza també per la meditació. Físicament, està format per cercles i quadrats que representen els diversos estats que assoleix la ment del meditador en el llarg camí de la ignorància fins al coneixement últim. El centre és l'objectiu final de la recerca espiritual. Habitualment es representen sobre tanques, però també es poden fer amb pols de colors o en grans d'arròs. El monestir de Lama Yuru és un dels més antics i espectaculars del Ladakh, dominat per un paisatge realment lunar i precedit per l'impressionant congost que porta el mateix nom. El monestir s'alça a més de 3.500 metres d'altitud.